Mireu aquest vídeo, us agradarà. Em baso en el documental que fa bastants anys van fer a TV3 sobre Ramon Perera i els refugis subterranis. Com sol passar, Ramon Perera, per molts, és un desconegut. No se sap que era un heroi que va salvar moltes, moltes vides, el que s'encarregava de la defensa passiva de Barcelona. En la Guerra Civil Espanyola, com sabeu, els bombardejos a la població civil eren el pa nostre de cada dia, cada cop amb bombes més destructives i amb més freqüència. Totes queien sobre la ciutat de Barcelona. Era clar, era molt clar, que calia protegir la gent. El mes de juny, la Generalitat crea la Junta de Defensa Passiva, l'organisme encarregat de la protecció. El pes d'aquesta responsabilitat va recaure sobre aquest home, Ramon Perera, un enginyer que va haver d'idear un concepte completament nou, els refugis subterranis. Un fenomen general, no? I ràpid, tu. En 4 dies, 1.200 refugis vam fer. Es diu molt aviat, eh? 1.200 refugis. Com una ciutat en guerra, empobrida, amb els homes al front, podia fer una obra d'aquella magnitud? 1.200 refugis en 4 dies. Fixeu-vos com se li il·luminen els ulls de... Ostres, quin orgull! I és que els catalans, quan ens ho proposem, som imparables. I la pregunta és boníssima. Com una ciutat en guerra, empobrida, amb els homes al front, podia haver fet una obra d'aquella magnitud? La resposta estava en la iniciativa popular. Barcelona es va beneficiar del seu ric teixit associatiu. Grups de veïns, corals, comissions de festes, estructures per temps de pau que ara es converteixen en imprescindibles per sobreviure en temps de guerra. Els bombardejos causen moltes víctimes, però al principi creen una consciència d'unitat al voltant del bàndol republicà. Iniciativa popular, teixit associatiu, tot al servei de sobreviure. I la paraula que molts catalans esperem dels polítics actuals. Consciència d'unitat. Dels més de 2.000 refugis, només 100 són obra directa de la Generalitat o dels ajuntaments. La resta, iniciativa popular. És a dir, amb el finançament de la gent va pagar la seva vida. La gent de Catalunya, que ens diuen tacanyos, quan cal gastar els diners, no ens importa. No ens importa pagar, i ho hem demostrat sempre. També quan cal ser solidaris, per exemple, amb la marató de TV3. Quants de nosaltres ara no pagaríem si ens diguessin, si pagueu, sereu independents? La Generalitat, el govern català, no obstant, supervisava que fossin segurs els refugis. Però això no vol dir que no estiguin controlats. És responsabilitat de Ramon Perera i el seu equip supervisar que siguin realment segurs. Per tant, no deixava desemparada a la seva població. Es preocupava realment. Però queda molt evident una cosa, que només el poble salva el poble. Vam veure que això anava en sèrio. I llavors, com que m'ha dit, l'única manera de contrarrestar això és fer refugis. Hòstia, i això què és? Com s'ha fet? Doncs mira, forats a terra, vos som-hi. I vam començar. Per això vaig dir que ens vam sentir arquitectes tots. El senyor ho diu. Tots érem arquitectes, tots a treballar, a col·laborar. L'associacionisme català és l'essència, és la nostra essència. Tu què saps fer? En què puc ajudar? Si us fixeu, el dia 1 d'octubre tots vam aportar el que sabíem, el que podíem fer. Per què? Perquè tothom pogués votar. Jo sé d'ordinadors, jo tinc un mòbil, jo vigilo, jo aviso, jo controlo. El que és molt clar és que aquest associacionisme no pot funcionar sense un projecte al darrere de consciència d'unitat. Per molt que la gent hagués financiat els seus refugis, sense la seguretat al darrere que hi havia una gent supervisant, que algú vetllava perquè es fes tot correctament i que era un projecte col·lectiu, sense això, dubto molt que els refugis s'haguessin pogut fer. El dia 1 d'octubre hi havia un objectiu. Hi havia un govern i una Generalitat al darrere. I la gent, érem una peça més, però imprescindible. Sabíem el que havíem de fer. I allà no érem de cap partit, sinó només catalans que defensàvem les urnes i la dignitat del nostre país. Per aquesta raó, ara, en aquests moments, estem perduts. La gent té moltes iniciatives populars, però falta,
falta aquesta institució i seguretat d'un Ramon Pereira, que ens diguin això es fa així, tothom ha de treballar en aquest sentit. Sense això, no podem fer refugis. No podem fer refugis per salvar vides. Sense això, no podem guanyar. I estem exposats totalment als bombardejos. I és el que hem d'exigir. Hem d'exigir consciència d'unitat. Sense aquesta unitat, això és un campi qui pugui. És imprescindible l'unitat i no em cansaré de repetir-ho. En casos d'emergència nacional, i estem en un cas d'emergència nacional, perquè estem en una guerra moderna, no és l'hora dels partits, és l'hora de fer pinya. Però seguim. Davant els continus bombardejos i admirats pels refugis, molts britànics que veuen imminent la Segona Guerra Mundial venen a Barcelona, gent interessada en la defensa civil. I molts britànics venen a conèixer de prop els patiments de la població. Entre ells, parlamentaris, periodistes, membres de Scotland Yard i enginyers atrets per Ramon Pereira i la titànica obra de refugis al capdavant de la defensa civil. Serà llavors quan Pereira coneixerà Cyril Helsby, un enginyer que tindrà un paper decisiu en la seva carrera i la seva vida. Helsby queda tan admirat dels refugis pel que tenen d'innovador i segur que demana a les autoritats britàniques que segueixin les lliçons de Barcelona i que no perdin un temps preciós davant d'una imminent guerra mundial. Pereira va fer molt bona feina a Barcelona i en molt poc temps. Com que va veure que el nombre de víctimes era massa elevat, va canviar d'estratègia i va fer sortir la gent de casa seva per portar-la als refugis antiaeris, que eren a prova de l'impacte directe de les bombes i de l'ona expansiva. Quan tocaven les sirenes, es tancava tot. Però així que tocaven el pitó de s'ha acabat el perill, aleshores es tornava a obrir i es veia una vida normal. Senties l'olorar de les sirenes. Començava amb el disco que posava que deia atenció barcelonins, hi ha perill de bombardeig. Aneu amb calma i serenitat, els comptes que sortís de la Generalitat de Catalunya vella per vosaltres. Escolteu bé. La Generalitat vella per vosaltres. La gent té confiança en el seu govern. I això fa que la moral sigui més alta, que hi hagi una credibilitat. Naturalment, allò també va servir perquè la gent mantingués la moral alta, cosa que era molt important políticament. Normalment, la gent al principi jo veia que hi anaven amb alegria, allò, aquella seguretat de dir no, aquí no em passa res, tu. Estic protegit. Estic protegit perquè estic a sota terra. Ja poden tirar bombes, m'entens? I la gent hi anava. El govern a nosaltres ens deia, hi haurà urnes, votarem i guanyarem. Coi, moral alta, credibilitat. Quan passa això, ets capaç de tot, de tot. Veieu com ara ens cal això? Mireu què diuen dels refugis. Quan venia bombardeig la gent, cap aquí baix, tots els que podien, no? Hi havia tota classe de gent. Aquest senyor ho ha comentat, n'hi havia que baixaven mudats i enclenxinats i pentinats, i n'hi havia que baixaven doncs, amb un albornoz o amb un abric o amb sí, una manta. Sí, amb camisa. Sí, depèn del pànic de cada un. A l'estació de Fontana, a les andanes, estava per de matar-les, sí, la gent dormia allà. Sí, la gent dormia en el metro. Anava gent de tot tipus. S'entén que no hi havia diferències entre rics i pobres. Per tothom. Era per tothom. Els metros eren oberts a tothom. I molts direu, però això és obvi, no? No, no és obvi. Després veurem que no ho és tant. Però què passa a Europa? Europa, mentrestant, es prepara per la Segona Guerra Mundial. Quan el març del 39 Pereira arriba a Londres, es troba una ciutat que es prepara per a una possible guerra mundial. Però malgrat la vistositat de mesures com el repartiment de màscares de gas, encara és una ciutat confiada. Anglaterra, que amb l'excusa de la no intervenció no va fer res per evitar els bombardejos feixistes sobre Espanya, continua pensant que es pot pactar amb Hitler. Anglaterra no va fer res per evitar els bombardejos a la població civil espanyola. Tenien un tractat de no intervenció, el que et dona una idea de com era aquell govern anglès. Encara que ara no ha canviat gaire, perquè, per exemple, amb els pobres refugiats sirians, sí, pobrets, però els hi venen armes. Anglaterra també creia que es podia pactar amb el Hitler. És, a mi no em bombardegeu, i els altres que es fotin. El 1969 es produeix una reunió a alt nivell. A Londres, el març del 1939, alguns experts es reuneixen en una comissió governamental per estudiar la defensa passiva.
Després de l'experiència d'Espanya, se sabia que una futura guerra inclouria bombardejos sobre la població civil. La comissió l'encapçala Lord Hailey i tindrà un expert d'excepció, Cyril Helsby. L'enginyer anglès que havia quedat fascinat per l'obra de Parera serà interrogat sobre l'eficàcia dels refugis a Barcelona. Algunes preguntes el desconcerten. A Barcelona, vostè va veure si la població mostrava una tendència a quedar-se sota terra per covardia? Dit d'una altra manera, com que se li oferia una protecció força bona, la gent s'estimava més quedar-se al refugi que no pas anar a treballar a les fàbriques o produint municions? No, senyor. No vaig veure ni un sol cas d'aquests. Al contrari, la gent sempre esperava que s'acabés el bombardeig per sortir. No vaig veure ni un sol cas de covardia. En algunes zones d'Anglaterra, la política d'oferir protecció total podria produir una mentalitat gens desitjable. Si tota la població es pogués refugiar, no es cobriria cap dels serveis essencials. Jo crec que això no passaria. A Barcelona vaig veure molts exemples de la capacitat de treball de la gent. Helsby no entén res. Com pot ser que els refugis que han salvat tantes vides a Catalunya causin tantes reticències al seu país? Al setembre del 39, Anglaterra declara la guerra a Alemanya després que les tropes de Hitler envaeixin Polònia. La població ha d'afrontar la Segona Guerra Mundial. Es comencen a repartir els anomenats refugis Anderson, una fina estructura d'acer que la gent s'instal·la al jardí de casa i que després es cobreix d'una capa de terra. No estan fets a prova de bombes, sinó que només ofereixen protecció per a la metralla. L'opció per a aquests refugis poc segurs és el resultat de les conclusions de la conferència Hailey, on es rebutja el model de Barcelona. Totes les recomanacions que havia fet Helsby davant la comissió d'experts són desestimades. L'informe conclou que la creació d'una xarxa de refugis subterranis costaria massa cara. A més, afirma erròniament que la presència d'aquests refugis havia paralitzat la vida a Barcelona i que estimulaven la covardia. Demolidor, no? Tot i tenir informes favorables, desestimen els refugis subterranis. Quan es van exposar aquelles idees al govern britànic, la seva primera reacció no va ser pensar en la gent, sinó en el cost. Què ens costarà fer això? Com diu aquest senyor anglès, no pensaven en la gent, sinó en el cost. I per tant, proposen els refugis Anderson, que són més barats i, a més, doncs, treuen uns calerons. Però observeu l'admiració d'aquest senyor per al govern català de l'època. A Barcelona el cos no es considerava un problema. Tenien clar que havien de protegir la gent. Diu, a ells, els catalans, el govern de Catalunya, no els importava el cost, sinó salvar vides. Aquesta era la seva prioritat. I així era el govern català de l'època. Aquests eren els seus principis i valors. Primer, la gent. Els britànics, en canvi, la gent no els importava. O no era el prioritari. I això és el que va denunciar aquest parlamentari. Most of us would have had a good deal of protection against gas. Unfortunately, gas is not the main danger. No one has been killed by gas in Spain. The chief danger is high explosive bomb. You can get nearly complete safety from air raids within a year, if you insist upon it. Otherwise, Britain may suffer the same fate as Spain. Which will you choose, death or life? Que fort, no? Mort o vida? Però és que és així, era així. Però les raons eren únicament econòmiques? Més tard, veurem que no. Però a veure, qui era? Qui hi havia al darrere de la negativa a aquests refugis subterranis? El centre de les crítiques era aquest home, Sir John Anderson. Anderson era un aristòcrata que va formar part com a independent del gabinet de crisi de Churchill. Com a responsable de la defensa passiva, va ordenar el repartiment de més de 2 milions de refugis Anderson, la majoria gratuïts. En un primer moment, la gent va acollir favorablement aquests refugis, molt a to amb el caràcter individualista britànic. Vaja, aristòcrata. Jo diria mentalitat classista. Però a veure, vejam què diu el seu net, que han passat uns quants anys. Al Regne Unit creiem que la nostra casa és el nostre castell. I vam considerar
que fer amagar la gent en aquells refugis subterranis aniria contra la nostra manera de ser com a poble. A més, allò seria perjudicial per al nostre esforç de guerra i vam descartar la utilització de refugis subterranis. Al nostre país es recorden amb efecte els refugis Anderson perquè van complir la seva funció. Van salvar moltes vides, eren barats de construir, fàcils de distribuir i complien la funció que calia en aquell moment. Ah, molt bé. El seu net el justifica. Després de tots els morts que van morir en aquelles ratoneres enganyats pel seu govern, el justifica. Diu, van complir la seva funció i eren barats. Quin poca vergonya. Però demostra una cosa, que els nets tenen la mateixa mentalitat que l'avi, que no canvien. I només cal mirar Espanya, que els que estan de militars, en llocs de govern i en la justícia, amb un odi ferotge cap als catalans, molts són nets de franquistes i falangistes. Com nassos voleu que canviïn de mentalitat? Sembleu il·lusos. Però a veure, què es pot fer perquè la gent et compri, amb perdó, una merda de refugis? The authorities had made extensive tests of shelters, including the well-known Anderson type. In this demonstration test, the Anderson shelter successfully withstood the blast of a 500-pound bomb, even though the building close by was wrecked. La propaganda oficial cantava les virtuts d'aquest tipus de refugis, però la realitat era una altra. Este refugio no hubiera resistido un impacto directo de ninguna bomba. Y posiblemente ya estamos hablando de bombas de poco calibre, porque ya se ve lo que es. Un poco de tierra encima y esto es lo que era. Y con una tejabana de hierro dulce, que debe tener un grosor de igual un par de milímetros, y esto no hubiera resistido, ni por pienso hubiera resistido un impacto directo. Propaganda, és molt fàcil, propaganda. Cantant les excel·lències dels refugis, aquest senyor Vasco diu, no hubiera resistido el impacto. Però això sí, sí, el missatge era que el govern britànic es preocupa per la seva gent. Milers de persones van morir pensant que estaven protegits i que el seu govern feia el que calia fer. Entre el setembre del 40 i el maig del 41, Londres patirà l'anomenat Blitz, una pluja implacable de bombes. Una de les zones més afectades serà l'East End, un barri industrial on els obrers vivien al costat de les fàbriques, que ara s'havien convertit en objectiu militar. Milers de persones moriran als barris populars. La majoria no tenien ni tan sols un refugi Anderson per la senzilla raó que vivien en modestos pisos i no en cases amb jardí. La gent, al veure que no funcionaven els refugis Anderson, doncs què va decidir? Doncs fer refugis antiaeris ells mateixos, però clar. L'alternativa van ser els anomenats refugis de carrer o de superfície. Es tractava de construccions reforçades, però que tampoc oferien protecció contra l'impacte directe d'una bomba. Una dona va entrar corrent al parc de bombers i va cridar que vingui algú de seguida. A la cantonada ha passat una cosa terrible. Han tocat un refugi antiaeri. Era un d'aquells refugis antiaeris construïts pràcticament sense fonaments i amb parets de maons. La bomba havia caigut al costat de les parets. Les havia ensorrat i tot el formigó havia caigut a sobre. A dins hi devia haver ben bé un centenar de persones. Hi havia trossos de cadàvers, gent morta, ferits, i molts eren gent gran, mares amb criatures. Després del que vaig veure aquell dia, no vaig entrar mai en un refugi antiaeri. La gent preferia estar al carrer que als refugis, evidentment. Us imagineu, us arribeu a imaginar la desprotecció que deurien sentir. Desprotecció per part dels atacs i per part del seu propi govern. El govern deia que el sabia molt greu veure que hi havia milers de persones ferides i que bombardegessin milers de cases. Però, en aquella època, la seva prioritat era defensar els militars dels atacs. El sabia molt de greu. Quins hipòcrites. La gent confiava en ells i ells tenien altres objectius.
Nosaltres, els catalans, confiàvem en vosaltres, en que faríeu la República Catalana efectiva, que tornaríeu a desobeir. I ara què? Ara què? Quan passi un temps, ens direu que ens sap molt de greu els cops de l'1 d'octubre i tot el que estem passant, però que no podem ser independents? A veure, com podeu vendre la moto de que potser en 4 anys negociarem un referèndum amb el Sánchez i que per això cal investir-lo? Això és el que cal fer? A veure, no veieu que ha aconseguit la ceda del segle XXI? Com ahir mateix estaven disparant a la figura del president i la cremaven? A davant dels seus fills? Els principis del nazisme era fer creure que els jueus no mereixien viure. I per això, s'havia de deshumanitzar els jueus. Els nens nazis ja creixien amb aquesta mentalitat, amb aquesta idea de que els jueus eren lo pitjor i que no mereixien viure. Creieu que el Sánchez canviarà aquesta mentalitat? Frenarà això? Però que poc que heu estudiat història. No ens prengueu més per imbècils. Però tornem a Gran Bretanya. A tot arreu era així. És a dir, a tot arreu aquesta poquíssima preocupació per la població civil? Moltes organitzacions havien denunciat que el govern invertia més en protecció al centre de la ciutat. Barris com Westminster eren el cor polític i financer de Londres, però també la residència de les classes benestants. I allà sí que hi havia refugis de profunditat, com era el cas del refugi del luxós Hotel Savoy. Alguns treballadors de l'Hotel Savoy, situat a l'Estrand, van informar els del Partit Comunista que els refugis que s'estaven preparant al Savoy eren d'un luxe increïble. Es va organitzar una manifestació que va anar del barri de l'East End al Savoy. Quan van arribar a la porta, els van voler barrar el pas, però van poder entrar i no es podien creure el que veien. Hi havia sofàs, coixins, tot el que volguessin. Allò no es podia comparar amb les condicions dels refugis que nosaltres teníem. No, caram! Caram, les classes benestants. Sofàs, coixins, luxe... Quina indecència. Quina gran indecència. Ciutadans de primera i de segona. La política de refugis del govern britànic estava influïda per la seva mentalitat classista. El govern no volia fer cap mena d'experiment social i la seva política es basava en les estructures socials establertes, tal com corresponia a l'orientació conservadora del govern d'aquella època. Mentrestant, el Londres assetjat trobarà refugi al metro. Tal com ja havia passat a Barcelona, és sota terra que la gent se sent segura. Una de les imatges més típiques del Londres resistent és aquesta, la de la població aixoplugada al metro, intentant passar de la millor manera possible, fins i tot amb humor, les llargues hores de bombardeig. Però aquesta imatge amable oculta una crua realitat. Els primers dies dels atacs alemanys, el metro va estar tancat a la població. No volien experiments socials. Quin classisme. I tenien el metro tancat. Recordeu que a Barcelona no hi havia diferències de classe i els metros estaven oberts. El que ens sembla una obvietat per nosaltres, i que era obvi també pel govern de Catalunya, pel govern britànic no. I el noi, aquest noi que parla a continuació, dona en el clau. La raó econòmica era l'excusa. Hi havia un motiu molt més important. Com diu el gran Pep Guardiola, hi ha un moment que quan prepares alguna cosa, en el meu cas, els vídeos, arriba, per una frase, una imatge, un moment que s'encén una bombeta i ho entens tot. I el cap et comença a relacionar conceptes i dius, ja ho tinc. Escolteu això amb atenció. El govern no volia que reunissin grups nombrosos de persones que el critiquessin, ja que allò podia acabar convertint-se en una acció coordinada amb idees revolucionàries contra el govern. El govern no volien que es reunissin grups de persones i això es pogués convertir en una coordinació d'idees revolucionàries contra el govern, clar. Estem davant del problema de sempre, el mal endèmic de la nostra societat, que encara perdura, el control del poder. És a dir, tenien por a perdre la poltrona. El sistema, el que fa que els polítics i les classes benestants decideixin el futur d'un país. És aquell 10% que té el control del 90% de la població. Una guerra és una amenaça molt greu.
però controlada. És a dir, jo sóc el govern, tinc militars, tinc exèrcit i tinc la força. I sé, sé que hi haurà baixes, però tard o d'hora s'acabarà. I tornaré a manar, a governar. Però les idees revolucionàries són incontrolables. I per tant, és preferible sacrificar gent que considero de segones, com un mal menor, perquè els meus, els que em voten, ja els tinc en bons refugis, que perdre el control del poder. L'empoderament ciutadà, això és el que feia por i continua fent por a tots els estats i governs, perquè contra això, no poden fer res. Si us fixeu, Julian Assange és una amenaça. Però per qui? Per la gent? Informar la gent i dir-li, escolteu, que sapigueu que el vostre govern, en el que esteu confiant, està fent això i ha fet això. Aquesta persona mereix ser tractat com un criminal? Qui són els criminals? Els que ho denuncien o els qui ho amaguen? Fixeu-vos, en el cas de la Generalitat de Catalunya, el govern vella per vosaltres, deia. I era així. En el cas de Catalunya, de l'època, sí que era així. Però en el cas de Gran Bretanya, no. I és que la ciutadania, quan no té el poder, es veu obligada a confiar en els seus governants. I què passa? Què passa si la prioritat dels governs no és la que sí que et penses tu que és? Abans a Catalunya sí que tenien una prioritat, però ara la tenen? Us sona els CDRs? Què va passar en el moment que els CDRs es van començar a organitzar i coordinar autònomament? Amb idees revolucionàries, clar. Ens van frenar perquè eren idees revolucionàries i això comportava perdre la poltrona. Clar, empoderament ciutadà. Per què ara aquest canvi de rumb? Perquè ara ens diuen que hem d'esperar a un referèndum pactat? Si això ja ho sabíeu d'abans. Sabeu què passa? Que quasi tot el món, els estats i governs, han adoptat aquell model britànic on no es pensa en el seu poble, sinó en que alguns tinguin refugis de luxe, amb sofàs i coixins. Ens heu venut perquè teníeu por de les idees revolucionàries. Si no, tindríeu la mentalitat de consciència col·lectiva, perquè estem davant d'una emergència nacional i no aquest individualisme de jo tinc la meva parcel·la, tu la teva, i no ens podem posar d'acord. Ens volen desinflar, ens voleu desinflar, perquè passi el temps, perquè acabem desistint i perquè ens oblidem. I tot, pel control, pel maleït control del poder. Només amb la República Catalana tornarem a tenir aquests valors i principis que tothom admirava. Fins i tot Churchill, escolteu. D'entre tots els seus discursos, n'hi ha un que quedarà en la memòria de la gent. I do not at all underrate the severity of the ordeal which lies before us. But I believe our countrymen will show themselves capable of standing up to it, like the brave men of Barcelona, and will be able to stand up to it and carry on in spite of it, at least as well as any other people in the world. Much will depend upon this. Every man. Del discurs de Churchill només en queda el document sonor. Les pressions de l'ambaixador espanyol a Londres, el duc d'Alba, van fer que s'esborrés del diari de sessions del Parlament anglès per les referències als bombardejos de Barcelona. I el rei d'Espanya? A l'emèrit. L'afecció dels catalans a la llibertat és llegendària i sovint ha estat fins i tot heroica. El dia 1 d'octubre vam tornar a ser motiu d'admiració. Govern i ciutadania resistint pacíficament, població desarmada davant dels aporellos. Nosaltres sí que som els mateixos. Però vosaltres, polítics catalans, ho sou? Per això, quan sento que ens diuen nazis, supremacistes, els independentistes, molta gent, penso, però carallots que no veieu que justament som de les poques oportunitats que li queden a Europa perquè la gent realment pinti alguna cosa. Aquesta hipòcrita Europa, ja us la regalo. A mi el que m'interessa és recuperar aquell govern de consciència d'unitat, aquella Generalitat que feia tot el possible per salvar vides i aquells catalans que no feien distinció de classes i es posaven a treballar tots junts per fer els refugis. No ho veieu? Que no ho esteu veient?
que cada cop aquesta Europa dels estats us estan traient més i més drets essencials. I que la globalització és un engany per tenir la gent controlada i sumisa. Com nassos podeu dir-nos nazis si estem lluitant contra els d'aquí i els d'allà per canviar absolutament tot? Per recuperar que l'única prioritat sigui la gent. Però tornem a Gran Bretanya. Davant les crítiques per aquests refugis que hem vist que sí que tenien els rics, el govern britànic decideix obrir els metros finalment. En contra del que pensava el govern, els britànics no van perdre la moral pel fet d'amagar-se sota terra i, per tant, no es va donar la temuda mentalitat de no voler sortir del refugi. Però la negativa a fer aquest tipus de construccions havia costat ja moltes vides, especialment en barris de l'extraradi on no arribava el metro o no era subterrani. Com va passar a Barcelona, la gent no va perdre la moral per refugiar-se sota terra i després feia una activitat totalment normal. Però, malauradament, aquesta decisió del govern d'obrir els metros va arribar tard, quan ja hi havia masses víctimes innecessàries. I la gent, que estava indignada, volia justícia. L'octubre del 1940, Churchill fa dimitir Lord Anderson, el responsable de la defensa civil, tot i que continuarà en el seu govern. Amb aquesta mesura s'intenta pal·liar les crítiques per la política que s'ha seguit amb els refugis. Els primers 9 mesos de bombardejos deixaran 40.000 víctimes civils, 10 vegades més que les que hi va haver a Catalunya durant la guerra. Churchill es veu obligat a fer renunciar del càrrec a Lord Anderson. Clar, algú li havia de carregar el mort. I així la gent, doncs ja la tenim calmadeta i tranquil·la. Calmem la gent, no sigui que se'n revolucioni. Estic convençut que si aquests dos enginyers, Helsby i Parera, haguessin estat escoltats pels polítics i pels tècnics d'aquest país, segurament el Blitz hauria provocat menys víctimes que les que va provocar. Com diu aquest senyor, si els polítics haguessin escoltat, no hauria succeït això. I a Catalunya ara, els polítics ens estan escoltant? Ens estan escoltant el que realment estem reclamant la gent? Però, a veure, com es pot aconseguir que els polítics facin el que vol la gent? I que no només s'escoltin a les cúpules? Finalment, el govern britànic acabarà ordenant la construcció de diversos refugis de profunditat. La majoria són futures línies de metro que, de moment, serviran per protegir la població i que es van mostrar especialment eficaços cap al final de la guerra, quan els alemanys van llançar les seves bombes més destructives, les anomenades B1 i B2. És això. Pressió popular. Pressió popular és l'única manera. Només, quan es veuen amenaçats, reaccionen. Sense la pressió dels britànics, no haguessin pogut refugiar-se als metros. Si la gent no pressiona, els d'aquí no faran res. No hauria de ser, clar que no hauria de ser. Un govern hauria de sempre pensar en la seva gent. I abans era així, però ara és així. Feu-vos una pregunta. En aquests moments, a Catalunya, què es farien? Els refugis del Ramon Parera o els Anderson? Si teniu dubtes, significa que no estem confiant en els nostres i que, per tant, cal que la població reaccioni. La credibilitat té un límit i l'estem esgotant. La República Catalana, n'estic completament segur, que seria molt semblant a aquella república que només tenia una prioritat, la seva gent, salvar vides. Malauradament, la societat, els governs, els estats, s'han anglesat. No hi ha una consciència d'unitat, de col·lectivitat. És, jo em preocupo per mi, i els altres que s'espavilin. I en aquest país s'està exterminant gent innocent. A veure què em puc treure jo. Són insensibles i volen que nosaltres també ho siguem. Això és el que volen, que ens convertim en individus insensibles, manipulables i controlables. I ens diuen, voteu, poble, voteu. El que votem? Votem el vostre modus vivendi? Cal continuar mantenint un estat repressor que ens maltracta i que ens pega. Nosaltres, us demanem unitat. I vosaltres es dieu, no, això no toca. El què no toca? I, curiosament, els únics que volen unitat estan a l'exili. Només es poden aconseguir els objectius quan hi ha consciència d'unitat. I ho hem vist. I no ens enganyeu més. No ens vulgueu colar uns refugis Anderson.
Volem un govern com el de l'època del Ramon Perera. Volem que el govern català ens protegeixi dels cops, dels bombardejos constants d'un estat repressor i violent. Però per sempre, per sempre. I si volem estar segurs i protegits, només hi ha un sol camí, i es diu independència. No us dona vergonya, no us dona vergonya que algú que no era independentista com l'Albano ara tingui molt, molt més clar del que cal fer que vosaltres, vosaltres que sempre heu portat la bandera de l'independentisme. La gent tenim la gran oportunitat de crear un govern com els d'abans, de crear una societat on tothom s'ajuda i es creix col·lectivament, amb valors i principis oblidats a hores d'ara a gran part del món i que ens sentim orgullosos del nostre país. Fem Rita, senyors, fem Rita, fem pinya. Si no ens volen construir els refugis, busquem altres enginyers. I si cal, els comprem, perquè la llibertat té un preu. Però entre tots la podem comprar.